terra i bueno, seguir sumant. Sortíem al primer bucle, hem tingut algú de problemes de potència i amb uns protectors del cotxe que ens ha fet perdre bastant de temps, hem solventat, la segona passada ja han anat millor, jo no acabava d'estar ben bé en el cas, però bueno, la tercera passada ja ha anat molt bé. I al B3 hem tingut un petit toc amb una pedra que se'ns ha obert la direcció i hem decidit intentar acabar com sigui el ratll i bueno, al final una quarta posició total del volant, una tercera sobre punts, que són uns punts molt importants pel campionat, que al final és el que més ens importa. I res, agrair a la Brigitte, que ha fet un molt bon treball, a l'assistència, que també ho ha fet molt bé, hem solventat tots els problemes, i als patrocinadors, que sense ells seria inviable. Gràcies.